Des dels fulls gràvids de la moderna història, des de l'arcada de l'alba diamantina, tornen els herois tots nimbats de glòria. Branques de roure, de llorer i alzina festegen els atletes vencedors. Sota els trofeus més vells passen els mutilats i els forts, triomfadors soldats que les boques calentes dels fusells han convertit en búcars de clavells. I sobre les ruïnes immortals, sobre les verdes valls, sobre els turons esprius, sobre els camps, sobre els arbres i les prades i els rius, sobre el cim i l'abisme, que saben de les gestes criminals, de l'invasor i del nostre heroisme, flamegen les banderes triomfals, al vent magnànim i al sol de glòria, i les veus fraternals canten i canten victòria, victòria!